Nosaltres volem que aquest pressupost finalment no sigui tan sols el pressupost en el que es mantenen els ajustos necessaris per aconseguir l'equilibri pressupostari, lluitar contra el dèficit i per tant garantir la recuperació econòmica, sinó que incorpori ja elements importants estratègics que ajudin precisament a aquesta recuperació econòmica que ha de portar com a conseqüència la creació d'ocupació. Vull també afegir que aquesta negociació no és o no serà una negociació única i exclusivament numèrica. No serà una negociació única i exclusivament de partida per partida, si aquí pujo o aquí baixo, sinó que volem que sigui una negociació que porti a la consecució d'un acord polític que vagi més enllà dels propis pressupostos i que sigui un acord que permeti apuntar precisament aquestes línies estratègiques que ens han de portar a la sortida d'aquesta situació gravíssima de crisi i a la recuperació econòmica i la creació d'ocupació. Volem també un acord polític que permeti tirar endavant una proposició de llei que nosaltres presentem ja avui en el registre del Parlament, una proposició de llei que tingui com a objectiu precisament donar transparència als sous i les retribucions i els nomenaments i les compres que es realitzen des de totes les entitats i els organismes que es financen amb diners públics.